Els cossos de seguretat a Catalunya s'han reunit per celebrar el Dia de les Esquadres amb motiu de la propera festivitat del seu patró, Sant Jordi. Membres dels Mossos, de la Guàrdia Urbana, de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil, juntament amb els seus representants, han assistit a l'Església de Santa Maria del Mar, on ha tingut lloc la trobada anual. L'arcabisbe de Barcelona ha conduït la celebració, durant la qual ha donat un missatge encoratjador propi d'aquesta setmana pasqual. Ser conscients de la resurrecció que els ha de treure por i donar-los valor per dur a terme la seva tasca de seguretat, que tot i la mala fama que pot semblar tenir de vegades, tothom aprecia. Jo sé que no és fàcil, perquè sempre veiem el guàrdia com el que te vigile per a pegar el cop. Llevat els punts de conduir, posat una multa, però finalment sou defensors de la llibertat i del bé comú, del bé de tots. Una missió que, com Sant Jordi, els porta a defensar la cristiandat, a la qual Omella ha demanat fidelitat. Que nosaltres també siguéssim fidels en defensar la fe cristiana que dona sentit a la vida. Aquesta fe que ens fa perdonar als enemics i rebre el perdó de Déu, construir una societat unida en fraternitat per donar testimoni d'aquesta unió. En acabar la celebració, l'arcabisbe ha agraït la tasca als representants dels diferents cossos i ha saludat també els presents Enric Millo, delegat de govern a Catalunya, i el conseller d'Interior de la Generalitat, Jordi Jané.